CatGas som una empresa familiar, catalana, amb 40 anys d'experiència, arrelada al país, als seus orígens i que parla i cuida l'idioma. El 2015 creem CatJum per ampliar l'oferta als nostres clients, però amb la qualitat de sempre. Els nostres punts forts són l'atenció personalitzada i la solució immediata dels problemes que puguin tenir els nostres clients. Fem preus directes, amb total transparència, sense descomptes ni campanyes telefòniques. Actualment hem iniciat el projecte de crear la nostra planta fotovoltaica pròpia. En un futur proper ens agradaria i aspirem a ser la companyia referent del nostre país.